Hola, soc Nil Bono, xef del restaurant de l'Iranto, estem a la vila de Salou i avui us convidem a entrar a casa nostra. Doncs aquesta és la sala de l'Iranto. De l'Iranto va obrir les seves portes encara no fa 3 anys i els seus menús estan basats en contes, històries i fàbules on seguim un fil conductor ajudant-nos de tant el producte com la vaixella per aconseguir això, que tingui aquest record a un conte. A més, tota la sala està basada en un circ o en un teatre per ajudar a ambientar tota aquesta història i aquest fil conductor que tenim. L'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició m'ha demanat que us prepari un plat per aquest estiu. El plat que us porto és una carbonara d'anguila, on el que necessitem és anguila fumada del Delta de l'Ebre, alls tendres, una panxeta curada de Vic, tòfona d'estiu, d'aquí de Prades, un nap, que és un tipus de nap que es diu daikon, un nap més gran, és un tipus de nap que no és autòcton d'aquí, però hi ha hagut una gent, uns pagesos que l'han adaptat a les condicions d'aquí, oli d'oliva, pebre, ous, dels quals només farem servir els rovells, sal i poc més. Per començar, agafem el nap, el pelem i en traiem unes làmines amb una mandolina d'aproximadament un mil·límetre, un mil·límetre i mig de grossor. Tot seguit, el que farem serà tallar-ho com si fossin uns tallarins. Aproximadament a un mig centímetre, una cosa així. I ho reservem per després. Agafem la panxeta, li traiem la pell i en tallem uns quadradets, també d'aproximadament mig centímetre, una cosa així. Un all tendre, on el laminarem molt finament, partit pel mig. I també el reservem per després. I amb l'anguila fumada farem dos tipus de talls diferents. Per una part, uns lingots d'anguila on ens serviran per emplatar al final i tot el restant també tallarem uns quadradets d'aproximadament mig centímetre. Tot seguit agafarem els ous, els posarem en un casso i muntarem una holandesa que ara us ensenyaré. En un casso agafem uns rovells d'ous, posem una mica d'aigua que ens ajudarà a muntar i en una planxa o en un foc molt suau ho anem muntant com si féssim una salsa holandesa. Una salsa holandesa és una salsa en base de rovells d'ou que mitjançant una temperatura molt suau, aproximadament d'uns 60-65 graus, aconseguim muntar-los i una vegada muntats els emulsionem amb mantega clarificada o mantega noisette o amb una mantega sobretot desfeta i sense la part de l'aigua que té. És important no estar tota l'estona al foc, perquè si no ens quallaria l'ou i acabaríem tenint alguna semblant a una truita o un remenat. És important anar alternant el moment de foc amb el moment de fora del foc, amb el calor residual que té el casso, que no se'ns qualli. Ja el tenim muntat i semiquallat, aquest punt que has passat una miqueta, l'emulsionarem amb la mantega que us he comentat. I ho reservarem fins després. En una paella, una vegada la tenim ben calenta, posem la panxeta i deixem que doni una mica. L'ajudem d'una mica d'oli d'oliva que ens ajudarà a saltejar
el nap que imita el tallarí. Una vegada tenim ja la panceta que ja ha crepitat una mica, no? Que comença a estar un pèl cuinada, posarem l'all tendre. I li donarem, no res, uns segons perquè desenvolupi aromes, perquè comenci a agafar una mica de cocció, però de seguida ho tallarem amb el nap. Una vegada hi ha el nap, posem una mica de sal i una bona rosca de pebre. I deixarem que el nap es cuini una mica, quedi un pèl saltejat i recordi aquest dente vegetal que té la verdura, no? Que ens imitaria una mica el que vindria a ser la pasta, no? Saltegem breument, només volem que perdi una mica aquesta textura que té a cru, no? Que finalment quedi una mica més tou. I una vegada ho tenim així, incorporem l'anguila picada. Important afegir l'anguila picada al final, és una anguila que ja està cuita, no volem ni que es desfaci, ni que es cuini, és una anguila que ja ha estat fumada, que ja té la cocció adequada, no necessitem res més que un lleuger atemperat, i una vegada ho tenim així, ja aniríem a emplatar. Doncs una vegada ho tenim saltejat, simplement el que hem de fer és venir, agafar aquest nap que imita la pasta, el tallarí, emplatar-la, posar una mica d'aquesta panceta i anguila fumada que tenim, col·locarem aquesta salsa holandesa que hem fet prèviament, un trosset d'anguila fumada que al fi i al cap és la protagonista d'aquest plat, i ho acabaríem amb unes làmines finetes de tòfona d'aquí, de Prades, tòfona d'estiu, molt aromàtica. Doncs aquest és el plat acabat, espero que us agradi i només dir-vos que molts ànims, que aquesta crisi que tenim, aquest moment tan complicat amb el coronavirus, segur que ens en sortirem junts, com sempre hem fet en tots els programes.